L'Ajuntament d'Argentona dona un pas més endavant en la seva organització administrativa i relació amb els veïns i veïnes del municipi. A principis d'octubre ha posat en marxa l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, l'OAC. Així, les dependències municipals de l'Ajuntament compten amb una oficina de servei d'atenció personalitzada amb el contribuent, mitjançant la qual els ciutadans poden obtenir informació i realitzar-hi gestions i tràmits simples, com ara empadronaments o obtenir certificacions. L'OAC també fa funcions de registre general municipal, per la qual cosa s'hi poden presentar totes les sol·licituds i documents relacionats amb matèries de competència municipal, com ara llicències urbanístiques, d'obertures d'establiments, urbanisme, medi ambient, neteja pública, compres, béns, domini públic, cultura, ensenyament o pressupostos. D'aquesta manera, els ciutadans poden ser atesos des d'una mateixa oficina per dur a terme qualsevol gestió que necessitin realitzar a l'Ajuntament. L'OAC s'ha situat provisionalment a la primera planta de l'Ajuntament, tot i que està previst que la seva ubicació definitiva sigui a la planta baixa de l'edifici municipal. L'horari de l'OAC va de dilluns a divendres de 2:45 del matí a les 2 i els dijous també de 4 a 7 de la tarda. La creació de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà va acompanyada simultàniament d'un nou espai al web municipal argentona.cat amb informació sobre els tràmits a presentar, normativa aplicable i també des d'on s'hi poden descarregar instàncies i formularis.